No, estigues tranquil·la, tot anirà bé. Ja veuràs, sí. Què? Ah, dijous? Sí, jo m'ho puc muntar, puc plegar abans i t'acompanyo, i tant, clar. Vale, sí. Escolta, i si et diuen alguna altra cosa, o jo què sé, o et diuen alguna cosa, doncs m'ho fas saber, vale? Vale. Vinga, va. Molt bé, estaré pendent. Ok. Sí, jo també. Apa, adéu. No havia vingut per... Gravem? Grassa del nostre bany i entre els dits una copa de vi. Molt bé, ho tenim. Passa alguna cosa? No, res. Mira, doncs sí que passa. Em podries haver dit, no, que aquesta lletra parla de mi? No parla de tu, parla de nosaltres. És el mateix. No, no és el mateix. Mira, saps que mai m'ha agradat que escriguis sobre mi. A veure, jo escric sobre el que vull, em sembla que hi tinc dret, eh? Ja, però és que sembla que si no parles de la vida dels altres, dels que t'envolten, no saps fer cançons, no saps parlar de res més. T'estàs No, passant. tu tens dret mira, a escriure sobre el que vulguis i jo no tinc dret a molestar-me. No, jo vaig escriure aquestes cançons sobre tu, sobre nosaltres, per oblidar-te, per oblidar-nos. Perquè em vas deixar d'un dia per l'altre i em vaig quedar feta una merda. I escriure aquestes cançons, i sí, totes, però sobretot aquesta, és que m'ha ajudat a tirar endavant. T'encanta dir que et vaig deixar jo. És que em vas deixar tu. Mira, perdona, jo vaig fer el pas. Però les coses entre tu i jo ja no funcionaven. Sí, ja. I qui era amb qui parlaves abans? No n'has de fer res. Ara torno. Ah, perdona. Florent. És que no m'agafes el telèfon. Perdó. Va, Florent, truca'm. Sí, t'espero dalt, Ui, què? Has tingut un mal dia? Mira, més aviat un malex. Ui, vols entrar a fer unes assanes? No, el que vull és un gin tònic. Mira, gin tònic no tinc, però tinc una cosa que et pot anar molt bé. Prova-ho. No m'ho puc creure. Whisky japonès, nena. Això et traurà tots els problemes i t'ajudarà a fer les lletres de les cançons. Ai, sí. Va, què passa? Mira, jo què sé, que és el meu ex, que portem aquí no sé quants dies tancats, que suposo que és normal, mira, hem patat, no sé. Mira, jo tinc ganes de perdre'l de vista ja i que s'acabi tot això. Ah, sí? Sí que... No, que a mi em sembla que el que tens és ganes de que no s'acabi per no perdre-li la pista. Veu, Caterina. Ei, t'he enviat un mail. El micro inalàmbric, Vale? sí. Jo me'n vaig a l'escenari, Vale. apareixo en l'inalàmbric Vale. i comença a sonar el... Florent! Hòstia, t'estava observant ara jo. Ah, la Marta? Sí. No ho sé, tio. Hòstia, Fàries, què volta per aquí? Ah, doncs sí, la Marta Ríos. I t'he de dir que feia aquella mirada. Quina mirada? Aquella mirada que fas... Sabeu quan algú t'importa i no la vols perdre? Doncs aquesta mirada. Hòstia. No. Adéu, guapo. Adéu. Tu sempre tens clar el que vols? No. Vull dir que de vegades, no, hi ha coses que pensaves que ja no voldries, no? Però vull dir que sabies que ja no volies i de cop, De cop... Què? doncs, bueno, que de cop no saps per què, però les vols. M'he perdut una mica, No t'entenc. Què hi ha en aquesta pata? Hi ha whisky.
Has estat bevent? Bueno, i què? No. Bueno, no, res. Jo també. Espera. Sí. Sí. Demà? Sí, em va bé. Val, sí, quan vulguis. Ara? Val, sí. Val, sí, vinc. D'acord, fins ara. Adéu. El Jordi de la discogràfica, que demà tinc una entrevista i ho hem de preparar una mica i això. Res, que me'n vaig. I entre glop i glop va passant l'estona. I entre glop i glop la meva ment cabrona no em deixa pensar, només puc badar. I entre els dits una copa de vi. Un núvol passa, avui ens ho tornarem a dir. Un llum s'apaga, saps que sempre podràs comptar amb mi. Estem sols a la terrassa del nostre bar. I entre els dits una copa de vi. I entre glop i glop va passant